Jo sóc na Mar, sóc veterinari i estic especialitzada en fisioteràpia i rehabilitació equina i sóc la sòcia de na Cristina. Les dues tenim Equine Balear i fem feina per tota l'illa. Hola, guapo. Vine, calin. Aquest cavall tan guapo és en Calín i com a bon deportista necessita un manteniment i ara nosaltres, que som els seus fisios, el anem a tractar. Molt bé, Calín. Mira. Ja som aquí. Sí. Vale, nosaltres ara començarem a fer una valoració. En Calín ja el coneixem perquè fa molt de temps que el tractem i en principi no té cap lesió. O sigui que nosaltres passarem el tractament, primer fer una valoració i tractar les zones més tenses que sol tenir per la seva vida deportiva. I anem combinant un poc valor ell i després un rato jo, perquè com som d'especialitat diferent, pues cadascuna té el seu punt de vista. Com està? Què tal la mobilitat? Bé, molt bé, com sempre. En Calín sempre està en forma. Jo ara estic utilitzant les mans, valorant zones que hi ha més calor, zones de més tensió muscular, per, més o menys, saber per quina part ens hem de centrar més en el tractament. En el final, el cavall és molt gros, pot tenir, fa una vida deportiva bastant intensiva i sempre pot tenir sobrecarregades, igual que qualsevol deportista, moltes zones. Vine, Calín. Aquí pareix que té un poc de tensió. Avances lateroflexions. Oh, però té bona mobilitat. Molt bé. La mare i jo fa dos anys que feim feina juntes. Ell és veterinari, jo som fisio, però els dos han fet la formació en rehabilitació de cavalls i fisioteràpia. Les tècniques que empleem són tècniques de fisioteràpia humana extrapolades en els cavalls. Vale. Vale, pues, no, deixaré això per aquí. Ara el que anem a fer és l'estem banyant perquè el tractarem en radiofreqüència. S'ha de banyar el cavall perquè al final necessitem un contacte o una via de transmissió i tant l'aigua com la crema que utilitzem serveixen per transmitir el que és la radiofreqüència. Posaré la cinxa i aquí és on enganxarem la placa. A través de lo que són els manípulos, que és això. Pues ara mateix a l'illa la radiofreqüència són les úniques que la tenim. Entonces, bueno, nosaltres, després de veure diversos estudis, vàrem considerar que realment era una inversió molt bona, ja que està donant uns resultats boníssims i, de fet, ho estem veient en tots els casos que tractem. On no arriben les mans, la màquina ens serveix de gran ajuda perquè arriba a nivell molt profund. De tota l'electroteràpia que hi ha actualment a fisioteràpia, és la que més profund ens permet arribar. Podem arribar fins a inclús a nivell os. Vale.
T'arriba bé? Sí. Vale. La principal funció de la radiofreqüència és activar el que és el metabolisme celular, així ajudant en els mecanismes de regeneració, activant el que és l'elastina, el col·làgen, i a la vegada traiem tot el que són toxines i tot substàncies de residu, els allevem. I dona un efecte antiinflamatori i analgèsic. Per als cavalls és molt agradable perquè a més noten calentor. A part que no té efectes secundaris i... i si un cavall després el dia següent ha de fer feina, pues no li impediria seguir en la seva vida deportiva. Tot dur? Dona'm. Pues jo de tota la vida he muntat a cavall, ja amb els 8 anys vaig començar a muntar i la veritat que ha estat una afició que no he abandonat en cap moment. Tu també feies salt, no? Sí, vaig estar fent. Igual van competir, segurament te vaig guanyar. Sí, no, això no ho crec. Era massa bona. Que va, en realitat, sobretot el que mos va unir a mi i a Cristina va ser la passió pels cavalls i els veure-los bé, que estiguin ben tractats i que la gent els cuidi. I això és el que a nosaltres mos agrada, que se preocupin per ells. Però això ho deixaré per aquí. Vale, li clavam una... fem pot de punció seca? Sí, li millor, li vendrà bé pels dors. Faré punció seca aquí, vale? Ara el que feim és una agulla, com ses d'acupuntura, no duen medicació, i la clavam just en el punt on hi ha més tensió muscular per favorir la alliberació muscular. És una manera ràpida de relaxar un múscul. Amb humana sí que és bastant desagradable, però els cavalls ho toleren molt bé. De fet, ell no s'està queixant. Ni s'ha enterat. Bé, ara li farem electropunció, la mateixa agulla que li hem posat. Li aplicarem un pot de corrent per donar-li un pot més d'estímul en aquest múscul. Sobretot és per músculs que tenen molta tensió, mos ajuda a relaxar de forma ràpida. Molt bé, Calin. Que és de bona lot. Li llevan ja les agulles? Sí. Dona, te'ls es va guardant. Cris, notes diferència? Sí, ha baixat bastant. La veritat és que va superbé, l'electropunció. Vale, Calin. Vinga. Molt bé. Vale, espera un segon. Vale, la tens? Sí. Ara el que estem fent són estiraments. Amb aquest estirament el que ajudam és estirar tota la zona lumbar del cavall. Ara mobilitzes tu l'altre i me la passes? Molt bé. Bueno, per avui ja està, no? Està sí. Bé. Li posem la manta que ja fa fred. Vinga, i dona, damunt. Han baixat molt les temperatures i no convé agafar constipats.